Més coses. Tercera ronda d'escorcolls i detencions. Avui al barri Viler de Sapenya en una operació de la UDICO de la Policia Nacional contra el tràfic de drogues. Almenys hi ha hagut dues persones detingudes als quatre escorcolls que s'han efectuat. Tres a Vila, dos a Sapenya i un altre al carrer Madrid i un quart a Santa Eulària. L'operació està relacionada amb la del 3 de juny passat, que va desembocar en detencions, amb 8 detencions a Sapenya i també al barri de Casserres i la intervenció de diverses substàncies estupefaents. Avui, segons fonts del Cos Nacional de Policia, també s'hauria requisat droga. La intervenció està declarada secreta i continua ara mateix oberta.